Bona tarda, companys. Doncs sí, jo el que he fet és desplaçar-me fins a Tarragona i per parlar d'un tema d'importància, d'un tema d'actualitat, que és el tema de les energies renovables, que ara mateix està a l'ordre del dia des de fa molts anys que se'n parla, quina és la transició que s'ha de fer i que hi ha moltes empreses i institucions darrere. Entre elles, Solcam Energia, que tot just celebra 20 anys. 20 anys d'una empresa que es diu ràpid i ara mateix la persona que m'acompanya per parlar d'aquesta celebració és el Marc Segura, que és el CEO de Solcam Energia. Moltes gràcies per acompanyar-nos uns minutets a Carrer Major. Gràcies, gràcies a vosaltres. Per començar, felicitats, 20 anys d'una empresa, però és que a més 20 anys d'una empresa que, si mirem en retrospectiva, si tirem 20 anys enrere, quan parlem d'energies renovables, la idea no era la mateixa que la que hi ha ara, perquè ara tot sembla com a molt evident i fa 20 anys potser no ho era tant, no? Sí, efectivament. Nosaltres vam començar fa 20 anys, el 2003, pensant en fer quelcom al respecte a les renovables d'una manera un tant idealista. En aquell moment, vull dir, comptava molt el medi ambient des d'aquest punt de vista més idealista. Es començaven a parlar d'instal·lar plaques als edificis nous, etc, etc, però no hi havia ni de bon tros la necessitat que ara és molt important i que tothom ja més o menys té en compte i ja la sensibilitat s'ha desenvolupat pel que fa a la transició energètica, no? El fet d'utilitzar les energies renovables com una manera d'aconseguir fer la transició energètica que s'esdevé en els últims anys indispensable per la situació mediambiental que tenim al planeta, no? Imagino que, clar, quan fa 20 anys veu començar amb aquest projecte, es tenia que fer una feina de pedagogia que potser ara ja no és tan necessària, perquè parlar del canvi climàtic i del canvi a energies renovables, ara mateix tothom ho té molt més conegut i potser fa 20 anys no era tan així. Sí, és cert que fa 20 anys, quan parlaves de plaques solars, la gent s'ho mirava una mica com a ciència-ficció o algo que era propi de les naus espacials. I es va haver de fer molta pedagogia, d'explicar a la gent que realment podríem generar energia a partir de plaques solars, d'estar desconnectat de la xarxa. És a dir, la gent estava molt habituada a dependre de la xarxa per tot, no? Avui en dia, a una altra escala, hem de seguir fent pedagogia, perquè ja no és tant per la tecnologia en si, sinó pel que som, el que és necessari que hem d'arribar a fer amb l'energia renovable en quant a escala global, no? En quant a lo grans que han d'arribar a ser les instal·lacions per poder fer aquesta transició que ens toca fer ara mateix. Clar, quan parlem d'escala global, quan parlem de grans dimensions del canvi, doncs mira, ara mateix aquelles persones que ens segueixin a través de l'streaming veuran que estem just al balcó del Teatlet del Serrallo i just al nostre darrere fons, un port de Tarragona ben bonic, però que també és una de les grans infraestructures del territori i que, clar, aquest canvi s'ha de fer des de tota la societat, no? Des de les grans infraestructures, com pot ser el port de Tarragona, com aquestes plaques fotovoltaiques, aquestes plaques solars de les quals parlaves, doncs els nostres habitatges, no? Sí, una de les coses que realment ha millorat molt en els últims anys pel que fa a les renovables és que s'ha sociabilitzat molt la possibilitat d'invertir i fer instal·lacions d'energies renovables, cada un a la seva escala des del nivell domèstic, però evidentment a nivell d'institucions, a nivell d'infraestructures com és el Port de Tarragona o grans indústries que acaben sent grans consumidors i per tant han de ser motors també del canvi de la transformació energètica. I en tot cas, també, doncs escolta, continuem parlant de Solcam Energia. Ara mateix, aquella persona que ens estigui escoltant, que hagi escoltat sobre, doncs, que hi ha municipis, per exemple, hi ha ajuntaments que donen ajudes perquè puguis instal·lar la teva placa fotovoltaica, per exemple, a casa. Què és el que aquella persona que ara mateix ens pugui estar escoltant es pot beneficiar posant-se en contacte de Solcam Energia? Quins són els serveis que pot aconseguir? Sí, més enllà de la part, evidentment, d'instal·lació tècnica de disseny, evidentment els serveis que inclouen la venda d'un sistema fotovoltaic són precisament tot l'assessorament i la gestió de ara mateix les tres vies que poden tenir a nivell d'ajuts des de les diferents administracions. Per una banda, els famosos fons Next Generation, que són gestionats per la Generalitat, ajuts a través de l'IRPF que requereixen uns determinats certificats d'eficiència energètica i també en molts municipis les bonificacions dels impostos de béns immobles, el famós IBI, que en funció del tipus d'instal·lació que facis i uns certificats que s'han de fer et permeten que et redueixin aquest impost durant uns determinats anys i un percentatge concret en funció del municipi. És que, és més,
òbviament, el tema mediambiental, de la sostenibilitat, és un dels grans vectors, un dels grans motius pels quals doncs, apostar per aquestes energies renovables, però per un altre costat també està tot el tema d'aquestes avantatges econòmiques que la persona es pot trobar, no? Si algú del que ens escolta doncs, decideix que en el seu negoci o en la seva casa, en la seva vivenda, instal·lar aquestes plaques solars, per exemple, quin és el benefici a nivell econòmic que es podrà trobar després d'haver fet aquesta doncs, inversió? Bé, evidentment, com deia al començament, hi ha una component idealista de medi ambient, però evidentment la component econòmica hi ha sigut sempre també, no? I la quantitat d'estalvi que es pot arribar a generar és molt gran. No podem substituir el 100% de l'energia que ara comprem a la xarxa per energia renovable, però els percentatges en llars convencionals poden arribar a 50 i 70% d'estalvi respecte a la factura actual d'energia. En molts mesos de l'any, sobretot de cara a l'estiu, l'estalvi en energia pot arribar fins i tot al 100%, però la mitja anual, que és la que nosaltres contem, com us dic, pot variar entre el 50 i el 70% en funció una mica del disseny de la instal·lació i el tipus de consum de l'habitatge. És a dir, que molt depenent de cada cas concret, però podríem dir que un habitatge, una família que en la seva casa unifamiliar, per exemple, decidís doncs, posar aquestes plaques solars, podríem dir que aquesta inversió que fa al cap d'uns pocs anys, no sé, un, dos, tres anys, aquesta inversió ja li hauria sigut la tornada a base de tot l'estalvi que hauria acumulat? Creus que és una possibilitat? Sí, sí, no, evidentment. Està clar que depèn en part del preu de l'energia que s'està pagant a cada moment i la veritat és que amb els preus que hi ha hagut de l'energia els últims mesos o inclús anys ha ajudat molt a que les instal·lacions solars s'hagin amortitzat molt de pressa. Ara han baixat una mica, però tot i amb això les amortitzacions són molt curtes, estem parlant de pocs anys, que poden estar entre 4, 5, 6 anys en el pitjor dels casos, no? Ja com a última pregunta, i ja et deixem tranquil, tan sols 20 anys de l'empresa, 20 anys de celebració, pel següent 20 anys, quina serà la feina? Bé, nosaltres estem absolutament compromesos amb la feina que fem des del primer dia i crec que aquest compromís perdura 20 anys més segur. Per tant, jo crec que hi ha molta feina a fer, de fet estem en una zona que ens queda molta feina a fer a nivell d'implantació d'energies renovables, però no només energies renovables, sinó també eficiència energètica, sostenibilitat, millora del consum, etcètera, etcètera, i crec que en els propers 20 anys seguirem treballant en aquest sentit. Doncs escolta, totes les persones que ens estiguin escoltant, les convidem a que puguin, a part de doncs, escolta, celebrar 20 anys d'una de les nostres empreses aquí al territori, que també es puguin interessar per a poder doncs, fer-se amb aquests serveis que són beneficiosos tant per la nostra butxaca com pel medi ambient. En tot cas, Marc Segura, moltes gràcies per haver-nos acompanyat uns minutets a Carles Major per explicar-nos quines són aquestes avantatges, que de vegades les coneixem així d'oïdes, però va bé que algú ens les remarqui. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Doncs Toni, ja ho has escoltat, a ficar plaques solars a casa teva també.